no entenc que no estigueu bojos d'alegria. Quantes vegades us heu preocupat davant la meva manca de poesia, la meva fredor, la meva manca de fantasia, i ningú, menys potser el meu avi, creia un dia que un capullo com jo pogués sentir el que sento per un altre ser humà. Vosaltres heu estimat mai? Jo entenc el dolor del meu avi i entenc el teu dolor. I entenc el dolor del meu poble. Però davant l'amor no hi ha res a fer. Estic dient una cosa molt greu dient això.